Bona tarda, companyes i companys. Avui ara estem a punt de començar la segona xerrada del seminari del Cercle de Voluntaris que estem tenint sobre els mamífers de la xarxa dels parcs naturals, d'acord? Que l'hem fet entre el novembre, desembre i ara el tanquem amb aquesta xerrada amb la que tenim amb nosaltres a la Núria Valls, que és la directora de projectes d'ADEFA, que per qui no ho sàpiga, ADEFA és l'Associació de Defensa i Estudi de la Fauna i Flora Autòctona, i en aquest cas li hem demanat que ens expliqui doncs, com és el seu dia a dia, com ho fan amb la recuperació de la fauna, en aquest cas, ja que el seminari nosaltres l'hem centrat en els mamífers, doncs amb la fauna que els arriba al seu centre. Donem la benvinguda, Núria, et donem les gràcies per haver acceptat la nostra proposta i et cedeixo la paraula. Val. Hola, jo primer us volia dir que, clar, jo soc que li vaig dir al Ricard que vosaltres esteu parlant de mamífers, però nosaltres fem moltíssimes coses. Llavors, jo crec que és una pena que us perdeu l'altre i us parlaré una miqueta de tot. Llavors sí que faré una principal incidència amb totes les coses que fem, doncs, quan ho fem mamífers. Nosaltres no som un centre de recuperació, nosaltres som un centre de conservació, que ara hi som una entitat de conservació, una entitat ambiental de conservació, i ara us diré quina és la diferència quan us vagi parlant de les coses. Veig que no hi ha gaire llum, però és igual, com que us comparteixo la presentació i em sentireu més que no pas em veureu, ja és això. Llavors us he fet una presentació molt basada en fotos i li deia al Ricard i jo us explicaré les fotos, que us he preparat com uns vídeos al final, més de l'almasquera i això, però clar, llavors hi haurà un moment que hauré d'obrir aquests vídeos i tornar-vos-ho a compartir perquè ho veieu. Val? Llavors us comparteixo la presentació, aviam com es fa ara per compartir, aquí. I així anireu veient el que us dic. Ara poso des de... des del principi. Val. Si vaig passant, aneu veient, Val. Tal com us hem presentat, nosaltres som una associació sense afany de lucre, que vol dir ADEFA, amb dues Fs, Associació de Defensa i Estudi de la Fauna i Flora Autòctona. Núria, perdona, no sé si sóc jo. Jo veig com el PowerPoint, no veig la presentació. No sé si a algú més li passa. Sí, és que, Núria, hauries de posar en el mode presentació. Sí, a baix de tot, a la dreta. Un segon, A veure... No passa res. No cal ni que deixis de compartir, Tu mateix en el teu ordinador, en comptes de tenir-ho així com en mode de treball, has de posar així ho veurem més gran. És compartir pantalla i si vols t'anem indicant, cap problema. Sí, el que passa és que si ho poso en mode de presentació, aviam, si poso jo presentació des de la primera, llavors no puc anar a vosaltres. Espera't, un moment. I si ho faig al revés... Sí, no ens veuràs, però no pateixis. No, aviam, espera't, que... Des de la diapositiva actual, però llavors no puc anar a vosaltres. No, ho has de fer en l'ordre invers. Primer compartir la pantalla amb nosaltres, des del Jitsi. Ja ho he fet, així. Ara torna-ho a fer. Ho torno a provar, Sí. Vale, ara ho comparteixo. Vale. I ara li dic que vull veure... Clica aquí a la primera diapositiva o... Ja ho he fet. Ara ja ho he fet. Jo ho he fet, jo veig la presentació. Vosaltres no la veieu. Veiem el PowerPoint. Clica, si vols, veus a baix a la dreta que hi ha com una barra que fica menys, més... Just al costat hi ha com una miqueta més a l'esquerra del menys. Hi ha com una tela de presentació.
I ara? Aquí. Ara sí? No. No sé si sóc... Nosaltres no veieu la presentació. No. Mira, tu no veus, li has de clicar, tu saps quina és la presentació al costat, a l'esquerra d'on hi ha el més menys, que això és Sí, el percentatge. és el que he clicat aquí. Ara he Aquí. clicat. Perquè quan cliques a compartir la pantalla, cliques a la pantalla completa. Aviam, espera't, eh? Sí, deixa de compartir. A veure si solucionem. Sí. Val. Ara, compartir, no? És el tercer icona començant per l'esquerra i se t'obre una pestanyeta blanca al mig. Sí. Veus que hi ha com 3 opcions? Pantalla completa, ventana... Sí, finestra. La primera opció és pantalla completa. Tota la pantalla. Tota la pantalla, d'acord. Doncs clica a la pantalla. Què t'apareix en petit la pantalla? Clica sobre la pantalla que t'apareix i compartir. A veure... Però ho he de dir finestra, no? No, la pantalla completa. Perquè amb la finestra el que està passant és que comparteixes només el PowerPoint. I és per això que quan ara ves el PowerPoint, Vale. i és per això el que no veiem la presentació, perquè havies dit que sempre que es veiés sempre el PowerPoint. Ja està. Ara solucionat. sí? Ara sí que ho veieu? Tot perfecte. Sí. Vale, doncs ja està. Llavors, que aquí veig que ho he fet una mica malament. Clar, la primera cosa que us vull una mica compartir és que és per nosaltres conservar. És a dir, per nosaltres ens dediquem a conservar unes espècies concretes, sobretot de l'hàbitat fluvial. I per nosaltres conservar no és... O sigui, quan a vosaltres, per exemple, a la tele us diuen que estan conservant una espècie, surt molt la cria en captivitat, no. Per nosaltres conservar és tot. És a dir, si tu no eduques, si tu no fas voluntariat ambiental, si tu no restaures l'hàbitat, no divulgues, criar en captivitat i repoblar i fer estudis i publicar, no serveix de res. Amb el cranc autòcton, per exemple, s'està acabant, s'està a punt d'extingir per culpa de que hi ha una malaltia que porten les espècies invasores que l'està matant. Llavors, si tu no li estàs dient a la gent, sisplau, no mogueu animals, si tu no estàs educant, si tu no estàs divulgant, si tu no fas voluntariat ambiental i li dius, expliques a la gent que no poden moure, criar en captivitat i repoblar no serveix de res, perquè allà on hi ha repoblat arriba algú, em tira un cranc invasor i transmet la malaltia a tota la meva feina de 10 anys. Ho enteneu una mica, això? Vull dir que conservar ha d'incloure moltíssimes coses, ha de ser un concepte molt ampli i nosaltres això és una cosa primordial per entendre'ns. Val? Llavors, els projectes que tenim de conservació, el primer que us vull parlar són les nàiades, perquè són el primer amb el que vam començar. Nosaltres ens vam instituir el 2006, però l'Oriol i jo, que és el meu home, que portem des del 2003, doncs vam començar amb les nàiades. Les nàiades són petxines de riu i crien amb els peixos. Han de parasitar un peix per criar, val? I llavors fem estudis, fem rescats, fem cria en captivitat, repoblem tot l'aspecte de l'educació ambiental. Ara hem fet, gràcies a la Costa del Territori, que ara us diré el que és, un centre de cria, un laboratori de cria que estem criant més de 500 exemplars en cada una de les instal·lacions i això, i fem moltes coses també de restauració d'hàbitat. El que us deia, no? Una mica aquest concepte ampli de conservar. Les nàiades, la majoria estan en perill d'extinció i hi ha una espècie a Catalunya que viu a l'Ebre que ja està extingida i tot. Un dels principals problemes de les nàiades també és la depredació, que el crancs invasors, i això és un cranc invasor, menjant-se una nàiada, una petxina de riu. L'altre projecte és el del cranc de riu autòcton, que també està en perill d'extinció, està a punt d'acabar-se pel que us deia, perquè el cranc invasor li porta una malaltia que el mata, llavors fem estudi, fem cria, però aquí sota teniu, quan es moren tots de cop, no té immunitat per aquesta malaltia. Lluitem molt amb el control de les espècies invasores
perquè estan afectant greument a moltíssims animals. Peixos, tenim diversos projectes de conservació de peixos autòctons. Aquest aquí és el cavilat, que és un peix que només viu al Garona i som els únics que sabem criar-lo, però hi ha bagres. A Catalunya hi ha 6 espècies de peixos que estan també en perill d'extinció. Tenim també, hem fet diversos projectes de cria i d'estudi. També dintre dels projectes hi ha una part que és d'estudi de biologia moltes vegades. Això és una libèl·lula que es diu Macremia splendens, que el xanquer comú, que actualment només està als ports, a la península Ibèrica, està també a Portugal i a Galícia. I aquest animal, la biologia de la larva pràcticament no es coneixia i nosaltres vam fer un projecte per, sobretot, aprendre això. És una libèl·lula molt grossa. Si mireu la nostra web, per exemple, d'aquesta libèl·lula hi ha un vídeo de l'emergència, que és el primer cop que es va poder gravar. I a vegades fem instal·lacions específiques per projectes, com és aquest el cas. Vull dir, amb la masquera també l'hem feta. Això d'aquí baix seria un libèl·lulari i és molt gran i seria per estudiar ben bé aquesta libèl·lula. No només fem animals, sinó també aquesta planta es diu l'espiga d'aigua i està en perill d'extinció. Vull dir, també hi ha plantes i vegetació en perill d'extinció i és important. Vull dir, jo també us parlo del més petit perquè és que, clar, quan parlem de mamífers és una cosa grossa, no? Moltes vegades, però penseu que si el més petit no es conserva, el més gran no hi és. Llavors, les plantes mantenen a moltes comunitats petites, que aquestes comunitats petites serveixen d'aliment als peixos. Llavors, la llúdriga que es menja el peix, però clar, és que si no hi ha tot l'altre no hi ha peix. D'amfibis també fem molts projectes, no només de cria, sinó moltes vegades d'assessorament amb basses, que la gent vol que tenir amfibis a les basses i moltes vegades no sap com fer-ho. O vol no tenir mosquits i tirar peixos, llavors si té peixos no hi ha amfibis. Llavors una mica fem moltes coses d'assessorament perquè sàpiguen què s'ha de fer per tenir amfibis amb basses i així. També tenim moltes basses a Camadoca. Camadoca és el centre de conservació on fem projectes de cria i educació ambiental, que ara us parlaré de l'educació ambiental. I allà tenim moltes basses, llavors també ens criem molts amfibis i ho aprofitem moltes vegades. Els amfibis actualment tenen un problema de malaltia, que hi ha una malaltia, virus i bacteris que els estan matant. Llavors s'ha de fer molta educació ambiental perquè la gent no mogui amfibis, perquè pot ser que tu portis un amfibi malalt amb una bassa i tots els altres es morin. De rèptils fem, això és una serp d'aigua. En l'educació ambiental intentem fer molta incidència en que els rèptils no s'han de matar, perquè és una cosa que es porta a nivell molt cultural. Llavors fem cria tant de la tortuga de terra com tortuga d'aigua i repoblacions i col·laborem amb el CRAC, amb això. Esteu sentint un lloro, però el tenim aquí. Llavors, l'altra cosa que fem és el projecte d'acollida i recuperables. És a dir, quan us deia del centre de recuperació, a Catalunya hi ha 3 centres de recuperació. Quan arriba un animal ferit, hi ha Torreferrussa, Vallcalent i els Aiguamolls de l'Empordà. Els de Reus els porten a Vallcalent. Llavors, als centres de recuperació el que fan és operar aquest animal o el que faci falta per recuperar-lo. D'acord? Si l'animal queda bé, l'alliberen. Si l'animal no queda bé, veiem centres d'acollida de recuperable, que és el que som nosaltres. Nosaltres, veieu, aquest gamarús no està bé. Aquests animals que acollim nosaltres mai més seran lliures. És a dir, són animals que tenen una lesió que és incompatible amb alliberar-los. Abans sacrificaven i ara el que fem és mantenir-los. Al nostre centre tenen una finalitat educativa també i llavors moltes vegades crien. I aquestes cries són alliberades. I que hi ha molts factors. Llavors, nosaltres també participem en l'alliberament de fauna recuperada o fauna que ha nascut a Camadoca, que són fills d'irrecuperables.
alliberem a l'any uns 700 o 800 animals que venen de centres de recuperació de Catalunya, perquè tenim unes instal·lacions especials per fer-ho, i a vegades s'impliquen voluntariats ambientals. Per exemple, això és un hacking d'òliba, de pollets d'òliva, que moltes vegades hi ha voluntariats ambientals que viuen en masies o que viuen en llocs i que volen que tornin a haver-hi òlives, i llavors ho alliberen. També alliberem molts animals relacionats amb activitats d'educació ambiental. Això és una visita d'escoles. Això és, per exemple, el Peyu, que va venir aquí a fer una activitat d'això amb nosaltres, una activitat de voluntariat ambiental, de construcció de caps d'esniu, i vam alliberar un aligot recuperat en un centre. Vull dir que hi n'hem fet molts alliberaments, ja us ho dic, més de 700-800 animals a l'any. Llavors també recollim animals ferits, però nosaltres no els recuperem. Nosaltres els recollim, llavors se'n van a Baicalent, a Torreferrussa, als centres de recuperació de fauna, els recuperen i poden tornar com a irrecuperables a Camadoca o poden tornar perquè els alliberem. Recollim animals que han caigut al niu, això és una àrliga marcenca que s'ha electrocutat. A vegades fem una primera cura. Aquest pobre va caure en una bassa de sucs, per exemple, i llavors li van fer la primera cura de secatge, de tot, i llavors se'n va anar a Torreferrussa. Però una primera cura la podem fer, però no tenim veterinari, no tenim quiròfan, no recuperem. Llavors, de l'almasquera. Hem dit que voleu parlar més de mamífers, no? Us presento l'almasquera. L'almasquera és un talp aquàtic, és un talp que viu sobretot a la zona dels Pirineus. I nosaltres vam començar, fixeu-vos que la majoria de projectes sí que hi ha tot aquest tema d'ocells recuperables, però els projectes de conservació que tenim, la majoria està lligat a l'ecosistema fluvial, està lligat als rius. L'almasquera viu als rius dels Pirineus, sobretot a França, a la zona de França, a la zona de Catalunya, una part del País Basc i a la Cordillera Central, que diuen de Castella. Hi ha una part molt petita també a Portugal, però és un endemisme, és un mamífer aquàtic que viu específicament en uns llocs i sempre que s'havia intentat fer alguna cosa per estudiar la seva biologia perquè ja era en captivitat, es morien. És a dir, és un animal que s'estressa moltíssim i que ningú havia aconseguit no tan sols criar-lo, sinó mantenir-lo. Nosaltres vam començar amb aquest projecte el 2017 i hem aconseguit mantenir-lo. Hi ha un exemplar, per exemple, que ha estat 5 anys en captivitat amb nosaltres. Hem après com mantenir-lo. El que no hem fet encara i que estamos en ello és criar-lo, però anem molt a poc perquè és un animal molt complicat. Llavors hem après moltes coses de la seva biologia. És un animal que neda, que menja gairebé el seu pes diari. Si pesa 80 grams, en menja 60 cada dia. Menja macroinvertebrats petitons que viuen a l'aigua. I hem fet molta cosa també d'estudi. Veieu, això són els paranys que utilitzem per capturar-los, per estudiar-los, els marquem, però el que hem fet sobretot són unes instal·lacions naturalitzades que s'hi semblen molt a un riu i que tenen unes condicions molt semblants i tot el seguiment el fem amb càmera, que això, per exemple, són 2 exemplars amb càmera. I d'aquesta manera hem aconseguit que no tinguin estrès, que no es morin i ara actualment tenim 2 parelles. Vull dir, també és veritat que ens diuen, home, és que podríeu de tenir més parelles, però que si hem aconseguit l'èxit ja de mantenir-lo és perquè ho fem molt a poc i molt tenint en compte de no estressar-los. I clar, és complicat, és un animal molt complicat, hem aconseguit coses que no ha aconseguit ningú, però és complicat. Tenim lligat una mica amb el voluntariat, que també, com que sou voluntaris, us ho vull lligar una mica, estem fent a la Vall d'Aran, que és un lloc de distribució, sí que tenim algun voluntari que fa seguiment. L'animal es detecta a través de les femtes, de les cagarades, llavors estem intentant fer tota una línia de gent que ens ajudi també a detectar una mica la seva presència en determinats punts on ell viu.
Després d'acabar la presentació intentaré posar-vos alguns vídeos i llavors buscaré un de la Masquera. I si teniu alguna pregunta més de l'animal i així, hem fet educació ambiental, també hem fet un conte. Això és la instal·lació nova que hem fet, que imagineu-vos tot això que és, no sé, d'uns 80 metres quadrats, és per una parella de masqueres. Vull dir que són unes instal·lacions molt elaborades i molt úniques. I hem fet un conte que tot això ho podeu veure a la nostra web. I llavors ho podeu... Estic mirant a veure que no em digueu alguna cosa. Doncs això, ho podeu veure, el conte està penjat a la web, ho dic perquè això forma part, l'educació ambiental és molt important en tots els projectes que fem i el voluntariat també. Llavors, l'altre mamífer que tenim és el visó europeu, que el visó europeu és el mamífer més amenaçat d'Europa, compten uns 500 exemplars, llavors hi ha un programa de cria en captivitat que es fa a tota Europa. I a Catalunya hi ha un centre de cria molt gran que és Pont de Suert i nosaltres que som un centre petit, no som un gran centre. A Toledo hi ha un altre centre que es diu FIEF, a Àlaba n'hi ha un altre, llavors a Estònia hi ha centres grans, vull dir, us parlo a nivell de tota Europa perquè és que és un projecte a nivell de tota Europa. Però a Catalunya, que hi ha 2 centres, no hi ha visó europeu. L'àrea de distribució és la part alta de l'Ebre i és més cap a Navarra, Àlaba, Saragossa. Ara han fet reintroduccions a Saragossa. Llavors nosaltres actualment, per exemple, estem acollint només 5 exemplars, 2 mascles i 3 femelles. Amb el programa de cria, nosaltres hem criat visó europeu durant 3 o 4 anys, però tenim un problema amb els mascles nascuts en captivitat que els costa molt copular. I llavors, els centres més grossos es queden els mascles fundadors, que en conservació el fundador és el que s'ha tret de la natura, i nosaltres anem fent una mica com podem, però hi ha manca de mascles reproductors. Es cria per repoblar, s'han repoblat a diferents llocs d'Àlaba, de Navarra, el programa de cria implica també que hi ha un coordinador que fa el seguiment, els hi posen uns collars i fan el seguiment dels exemplars que s'alliberen, mira si hi ha èxit o no hi ha èxit. De fet, hi ha èxit amb la reintroducció, es creu que pels estudis que s'han fet que un 30 o 40% del que s'allibera s'arrela i sobreviu, que és un percentatge bastant normal, vull dir, és com a la natura, vull dir, tot el que neix no sobreviu i quan tu fas un programa de reintroducció no tot el que allibera sobreviu. I és un animal que, clar, moltes vegades és el que us dic, es pensen en grans animals, és un mamífer que el mascle fa 1 quilo com a molt i la femella fa 600 grams o així, vull dir, és un mamífer petit, és com una fura. I la seva principal amenaça, tant amb la masquera com amb el visó europeu, hi ha, per exemple, el visó americà, que va estar introduït per fer abrics de visó per l'home, amb granges de visó, que ara en parlarem quan parlem de l'eliminació d'invasores, i que és un invasor. I li porta una malaltia al visó europeu. Amb els crancs, amb amfibis, o sigui, el de les malalties és una cosa que no es coneix gaire i que és molt important de tenir en compte que quan movem alguna cosa podem moure malalties. I és molt important, per exemple, quan es fan seguiments o quan feu voluntariat a l'hàbitat o quan feu qualsevol activitat, fins i tot la pesca, la fotografia a vegades, quan es mou una persona d'un lloc d'un riu a un altre riu, hauria de desinfectar. Per exemple, la llicència de pesca obliga a desinfectar, però hi ha molta gent que no ho fa. El material s'ha de desinfectar abans d'anar a un altre riu, perquè moltes vegades hi ha malalties que afecten a les espècies autòctones i són causa de la seva desaparició total. El cran autòcton és culpa d'una malaltia. I clar, si una persona es va banyar a un riu i amb el mateix material va a un altre riu, pot estar transmetent aquesta malaltia perquè els fongs es transmeten per ous, per espores, i se't poden enganxar els ous. Llavors, per exemple,
Amb les jornades de voluntariat nosaltres fem desinfectar tot el material i també és una manera d'educar, no? De dir a la gent, aprengueu a desinfectar quan aneu d'un lloc a l'altre. Llavors us vaig dient totes les coses que fem, una mica, que n'hi ha, els projectes de conservació potser ja s'han acabat, però que hi ha els altres projectes que estan vinculats a la conservació, com us deia al començament. El control d'espècies invasores. Aviam, el control d'espècies invasores no s'ha de fer mai perquè sí. És a dir, les espècies invasores sempre estan vinculades a activitats humanes. Sempre han arribat amb l'home. Sempre han arribat amb cotxe, amb vaixell, amb avió. El musclocebre amb els vaixells. Els crancs americans es van repoblar, es van portar amb avió des d'Amèrica i es van repoblar als nostres rius pensant que substituirien a l'altre. I el que han fet ha sigut portar una malaltia que està matant a l'autòcton, que és l'únic que cuida l'hàbitat, i han destruït tots els nostres ecosistemes perquè es mengen el que no hem de menjar, les nàiades, els peixos, els ous dels peixos, tot. Desestructuren totalment les xarxes tròfiques i destrossen els ecosistemes. És a dir, tots els invasors destrossen els ecosistemes. El bisó americà, que és aquest que teniu aquí, no cal dir-ho. És a dir, s'ho menja tot, ho destrossa tot, porta malalties. Aquest peix d'aquí és el peix sol, que crien a milers i desplacen els autòctons. Sí que és veritat que, i llavors, quan diem que descompensen o desequilibren les xarxes tròfiques, clar, això a vegades pot semblar bo, perquè, per exemple, el mamífer com la llúdriga ha augmentat, en part, perquè menja cranc invasor. Llavors, com que de crancs invasors n'hi ha a milers, és impossible treure'ls tots, doncs la llúdriga va augmentant, però en determinats llocs poder estar augmentant massa. I això tampoc és bo. És a dir, quan diem que trenquem l'equilibri, vol dir que hi ha un equilibri establert i que tu quan introdueixes un invasor el que està fent és trencar aquest equilibri i això pot ser també contraproduent per a espècies autòctones. Vull dir que que hi hagi llúdriga és bo, però que n'hi hagi massa tampoc és bo. És a dir, que es desequilibrin les coses no és bo. I amb el bisó americà o amb el cranc o amb els peixos, la veritat és que nosaltres fem control d'invasores, però quan vols preservar una espècie concreta i d'una manera concreta. O sigui, tu no elimines els animals perquè sí, perquè, per exemple, amb el cranc invasor hem descobert que traient cranc invasor o fent jornades de voluntariat que traiem els crancs grossos, la mida dels crancs cada cop és més petita i com qui es menja les nàiades són els crancs més grossos, doncs això ens està anant bé. Però cada cop hi ha més cranc, vull dir, quan tu en treus, cada cop són més petits, però n'hi ha més. Una espècie invasora ha vingut per quedar-se, és a dir, treure-la tota. Sí que amb el bisó americà, a la conca alta de l'Ebre, cap a Saragossa i així, que van introduir el bisó autòcton, l'europeu, van fer un sistema d'illes flotants que van aconseguir erradicar del tot el bisó americà. Clar, si tu aconsegueixes treure absolutament tot, estupendo. Amb el bisó s'ha aconseguit en alguns llocs amb molt esforç de treball, però com no vagis aplicant aquest esforç de treball, sempre tornarà a avançar l'espècie invasora. I amb els crancs i amb els peixos treure'ls tots. Si no és assecant amb un embassament o així, és com impossible. Perquè, mireu, el cranc autòcton fa 100 ous, se'n sobreviuen 10 o 12. El cranc invasor fa 500 ous, n'arriba a fer 2 cries l'any i en sobreviuen 300. I la culpa no és de les espècies invasores. Elles a Amèrica estaven estupendes. I moltes vegades l'espècie invasora, clar, ve de llocs, o sigui, aquí a Europa hi ha moltes espècies invasores que són americanes. Per què? Perquè a Amèrica els rius són molt grans, sobretot les d'aigua dolça, les de rius. Els rius són enormes, l'Amazones, el Mississippi, són molt grans. Llavors, la taxa reproductiva d'aquests animals, el número de cries que tenen, és molt alt.
És el que us dic, el gran americà en fa 500, el visor americà cria moltíssim, en fa 4 o 5, l'europeu ni parlar-ne, o 10, vull dir, en fa molts, val? Llavors, per què? Doncs venen de llocs molt grossos i, clar, quan tu els tires aquí a Europa, a Merlès o a un riu d'aquí, ells no saben on estan, ells segueixen criant com si estiguessin a Amèrica, però no, estan aquí. I aquí, si crien tant, destrossen els nostres ecosistemes, és perquè ho entenen. Llavors, ells no en tenen cap culpa. La culpa és de les persones que els han portat aquí, que no ho haguessin hagut de fer. Vull dir, aquest moviment que hi ha hagut en els darrers anys, els nostres ecosistemes no estan preparats per... I a Amèrica, per exemple, hi ha el black bass, que és un peix que tenen problemes entre la part del Pacífic i la part de l'Atlàntic. Vull dir que dintre d'un mateix país, més tan gran com Amèrica, també poden haver invasores que van d'un lloc a l'altre. Vull dir que el problema de les invasores... I a Amèrica tenen problemes amb les plantes europees. Hi ha una planta aquí que és la salicària, que nosaltres la valorem moltíssim, i la van portar a Amèrica i Amèrica és invasora. Vull dir que aquest moviment a la natura, vull dir, jo sempre el meu d'això, quan educo, quan parlo d'espècies invasores, és que la natura s'ha d'anar amb les mans a la butxaca. No mogueu mai res, a no ser que tingueu una autorització per fer-ho, que estigueu fent això, una autorització per fer voluntariat, per treure espècies, però quan aneu d'excursió o a disfrutar o una tradició per pescar, no mogueu mai res. És a dir, el problema de molts rius és que la gent ha mogut, a vegades de la manera més innocent, capturant amb celebrets, ho porten a casa perquè el nen ho vegi, cosa que això no és gens educatiu, vull dir, ara espero que ja no anar fent força cada cop es faci menys, això, i llavors on ho allibero? Doncs al riu del costat, doncs ja estàs movent un cranc invasor, estàs movent un peix invasor, vull dir que a vegades es fa de la manera més ignorant, inconscient, vull dir, sense tenir cap d'això que estàs fent un delicte ecològic molt greu, val? Altres coses que fem molt és vinculat una mica amb l'educació i la restauració. A Merlès hem fet molta cosa de gestió d'usos d'espais naturals protegits. A l'àrea de Merlès tenim un problema molt greu amb el bany i amb l'afluència massiva de gent i que això que ho mou tot, que ho destrossa tot, que es pensa, no sé, que la natura està per explotar, no sé, per xafar-la, perquè és com... I llavors hem fet molta cosa d'educació ambiental, de regulació d'usos, de delimitar aparcaments, de ficar rètols, senyalitzacions, informadors, implicar la gent del territori en educar els visitants una mica. I hi ha molta feina a fer això perquè actualment hi ha molts problemes de massificació. Tenim un projecte que us l'explicarem en educació ambiental, que és el naturalment i que és també d'això, dels problemes de massificació d'espais naturals protegits. I llavors ja a Canadoca, que és aquesta masia que teniu aquí, cada any fem educació ambiental. Rebem públic, però arran de la pandèmia ho vam deixar una mica, els caps de setmana ja no ho fem, suposo que ho tornarem a fer el juliol i l'agost entre setmana, però de març a octubre sí que fem moltes escoles, arribem a rebre 5.000 o 6.000 escolars l'any, i expliquem moltes coses d'això, de conscienciació, treballem molt amb invasores, amb estudi, amb observació, pràcticament no es toca cap animal, el que es fa són activitats de reconeixement, d'estudi, de mirar, d'observar, el que us dic una mica les mans a la butxaca, però també han d'aprendre, no? Llavors fem molta cosa d'educació ambiental amb molta conscienciació, no? I adaptat als diferents nivells. Tenim un projecte d'aprenentatge i serveis que es diu Tancant el cercle, que anem a les escoles, que ho vam començar amb la pandèmia, per això anem tots amb mascareta, i que és de fer hotels d'insectes i capses niu, però basat molt en l'economia circular, reaprofitant fusta dels palers, reaprofitant nanses de pots de pintura, o sigui, moltes coses. Llavors, ells fan com ciència ciutadana, o sigui, l'escola fa el seguiment d'aquestes capses niu que hem col·locat i d'aquests hotels d'insectes. Llavors hi ha aquest projecte que es diu Naturalment, que podeu mirar els vídeos a la nostra web. La nostra web, ara us ho escriuré, si no, és adf.cat, amb 2 Fs,
i podeu mirar-ho, que és molt... I els vídeos són vídeos que tracten els principals problemes que hem detectat en espais naturals protegits lligats a la massificació, el silenci, les deixalles, no respectar la propietat privada, la circulació motoritzada pels espais. Hi ha 12 temes diferents, els gossos no vigilats, no sempre s'han de portar lligats, però que no empaitin ni ramats, ni empaitin animals salvatges, ni res de tot això. Una mica totes les coses que hem detectat amb els parcs naturals que s'han aplicat, que són l'Alt Pirineu, Sant Maurici, els ports, ara ho farem a Montseny, que és a la Diputació, o a diferents parts, de manera que fem arribar un codi QR a través de plaques o de diferents... O ara volem fer un joc de cartes, de diferents materials divulgatius, que la gent miri aquests vídeos i es visibilitzi. Llavors, hi ha activitats lligades. I aquest personatge que es diu La Tura és una mica el personatge que et dona un missatge. Els vídeos són molt curts perquè la gent una mica ho vegi i li entri. Llavors, voluntariat ambiental. Hi ha una part que hi ha una cosa que fem, que fa uns anys que fem, que és el cens de llúdriga. Això és una llúdriga que vam alliberar aquí a Camadoc, un cadell de llúdriga, perquè hem alliberat de tot, i fem una aclimatació, un procés d'aclimatació, i l'anàvem vigilant a través de càmeres fins que la vam alliberar. Llavors, aquí, això és de jornades de captura de crancs invasors, que hi ve moltíssima gent i ho fem des del 2011. Ara també hem fet una mica lo del Senesi, també. No sé, animals com han de valor a l'estanya, que no toques el vidre. Aquí va seria, no? El senesi és una planta invasora i les pastures s'han omplert de senesi. Llavors hi ha llocs de pastura que no hi ha menjar pels animals perquè el senesi és tòxic i no se'l mengen. I llavors hem fet moltes jornades de voluntariat, aquestes de recollida de deixalles, de plantada d'arbres, capses, niu, neteja de fonts, diferents coses. I llavors aquest és un projecte que tenim de voluntariat ambiental també amb nens d'escoles de màxima complexitat i amb persones amb discapacitat, que fem voluntariat ambiental amb ells. Que és, bueno, jo crec que és un dels projectes més enriquidors que hem fet. Plantar vegetació, amb les persones amb discapacitat ens poden ajudar amb tasques del centre i coses així. I diria que ja estem de tot, sí. Vale. Molt bé, moltes gràcies, Núria. Jo ara us deixaria una mica, com que us he explicat moltes coses, us deixaria una miqueta d'aire i que vosaltres em demanéssiu el que volguéssiu una mica. Sí, jo sempre preparo una pregunta o un parell per... Si algú la té pensada ja, algú deia fins i tot que li feia enveja al recinte que tenien les almasqueres. Sí, està més bé que nosaltres. Jo en tinc una. Jo he sentit gent com ficar en la balança de si val la pena recuperar animals o no, si tu tens X diners, on s'han de destinar? A recuperar animals o a conservar animals o espècies de plantes? Clar, jo crec que a volta de recuperar-los si estan ferits o coses així, no? O bé criar-los per... Sí, exacte. Recuperar el sentit, ostres, m'arriba per ficar un exemple que ficava l'Àngels. El que veig de la recuperació és que tu quan et trobes un animal ferit, a la persona que es troba un animal ferit se li obre un neguit molt gran. Llavors, ja des del punt de vista de dir sí que és veritat que s'està gastant molta energia operant i no sé què, amb una àliga, un aligot, i més tothom té el mateix dret, perquè jo he vist, si és un aligot, ara si és una marcenca, sí, no, això no, per favor. Vull dir, si tu recuperes, ho recuperes tot o no recuperes res.
Però sí que és veritat que la persona, a mi em truquen, com que som centre de recollida, que vivim aquí i estem 24 hores, a mi m'han portat un animal ferit a les 11 de la nit, i poden portar-lo. I jo crec que almenys sí que s'han de recollir. Llavors, clar, quan tu reculls, què en fas d'aquest animal? Que si els mates tots, quina societat som? És a dir, jo aniria més enllà de recursos o així, és la sensibilitat de la gent, no? És a dir, i jo, mira, us puc explicar històries. Hi ha una noia que va trobar el seu home, estava fent parapent, aquí al Berguedà, i estava volant amb una marcenca, perquè quan tu fas parapent hi ha àligues o el que sigui que volen amb tu. Estaven en una casa de turisme rural i de cop i volta se n'en va anar la llum. Aquesta marcenca s'havia enrampat i quan ells marxaven la van veure, la van recollir. Era un diumenge a la tarda. Quan un diumenge a la tarda és que no trobes, els agents rurals pleguen, els altres no sé què. Al final ens van trobar nosaltres, després de moltes d'això, i vam recollir. Els agents rurals van dir que plegaven i que, bueno, el típic de que no podien i això, i va haver-hi tota una sèrie de bronques perquè era una marcenca, si era una ligot no passa res, però era una marcenca, llavors aquest animal va a un centre de recuperació i es mor, però vam fer una activitat de voluntariat ambiental i li vam dir a aquesta noia, que teníem, com que ens la va portar i tot, vam tenir contacte amb ell, de si volia alliberar un animal recuperat. I ella va alliberar un animal recuperat amb aquesta activitat d'educació ambiental, que era de voluntariat. Bueno, doncs tot això jo crec que va més enllà de la recuperació. I sí, entenc el que dius i també en certa manera ho comparteixo, restaurar hàbitats o evitar que la gent degradi hàbitats a vegades és més important, però hi ha una diapositiva que no sé si és que no ha passat, que és, me l'he passat de llarg, no sé, que és la custòdia del territori. L'aspecte, no sé si coneixeu el concepte de custòdia de territori. Nosaltres tenim contractes de custòdia amb l'ACA, amb propietaris, i amb aquestes custòdia de territori fem, jo què sé, ara estem netejant goles de rius, traient els sediments acumulats de diferents fenòmens climàtics perquè hi hagi més aigua, perquè ara amb el canvi climàtic els rius i la mala gestió de l'aigua, perquè és tot junt, s'estan eixugant molts gorgs que abans no s'eixugaven i llavors si mantenim el cabal durant l'estiu, donant-li més capacitat a aquell gorg, hi ha molts peixos, crancs i nàiades i tot el que viu allà que se salva. Després hem fet dispositius de pas per peixos, hem fet torres de fauna, hem fet diferents projectes per millorar la gestió de les espècies autòctones en una finca. Clar, hi ha moltes, i llavors d'aquesta manera estàs canviant mentalitats, perquè el propietari que abans deia, hosti, per 4 petxines a mi no em deixen fer res. Ara, si una petxina se li eixuga el seu canal que li has restaurat tu, et truca i diu que la petxina s'està morint. Vull dir que, i amb la recollida de fauna també estàs canviant mentalitats. Llavors, si vas més enllà del que és la pura recuperació, jo crec que sí que val la pena. Ara, que si s'han de destinar tants diners com es destinen, això també és una cosa d'imatge, política, no hi entro. Però jo ho deia sense tenir la preocupació d'haver de decidir, també, de no tenir el pes d'on ficar-ho, però sí que és veritat que és un debat que jo havia escoltat de gent que era per una cosa i gent que era per l'altra. Mira, aprofito que tinc algú que treballa... Clar, jo no treballo amb la recuperació, treballo amb la conservació i, per exemple, estic mantenint animals irrecuperables que no es podran tornar a alliberar. Això és veritat, però aquests animals crien i sí que alliberes la seva cria i estàs educant a molta gent amb aquests animals, cosa que abans no es feia. Vull dir que, clar, i és un concepte molt diferent, per exemple, d'un zoo, perquè estàs ensenyant tota la feina que es fa, estàs dient tots els problemes que té aquell animal, i llavors també estàs canviant mentalitats. I en aquest sentit doncs s'obre un altre camp, no? Que
que no és només limitat a si salves o no salves aquell animal ferit. Sí, totalment. Bueno, la Constança, no? Comentava pel xat que la gent sensibilitzada és la que porta els animals, no? Que s'han esforçat i s'ha de recolzar aquesta gent i que... Bueno, és això, el neguit del que et parlo, Clar, no? totalment. Vull dir que la persona, quan veu un animal ferit, diu, aviam, què li ha passat? I llavors hi ha tota una sèrie de neguits que jo crec que ja només per això és important. Que també és important, que això ho fem molt amb educació ambiental, amb divulgació i així, que no tots els animals s'han d'agafar, Vull dir que els cabirols és un problema molt greu, que ens arriben cabirols petits que la gent no hauria d'haver agafat mai. I que moltes vegades el primer que els dius torna al lloc on l'has agafat ara mateix. Saps? Vull dir que, clar, també eduquem amb això, perquè a vegades s'ho recullen tot i llavors també tenim molts problemes amb ocells que cauen de nius i, clar, si hi ha zones que està ple de gats, evidentment que l'has d'agafar. Si hi ha zones que perquè se'l menjarà el gat i, bueno, no sé. Hi ha gent, bueno, doncs que passi a la xarxa tròfica, bueno, doncs que poder també hem de parlar de si els gats han d'estar allà o no. Saps? És dir, que és tot, hi ha moltes coses a parlar en bona conservació. L'Àngels havia fet una pregunta pel xat, no sé si la vols fer ara en veu, Àngels. A veure. Sí, ara ja està. Ara, vale. No, jo és que potser no ho sé, si no teniu, he entès que no teniu veterinari, no? No, perquè nosaltres no som un centre de recuperació. Nosaltres, o sigui, la feina de veterinari la fan en els centres de recuperació, que són Torreferrus, Savall Calent i els Aiguamolls. Nosaltres, quan ens va un animal ferit, hi ha un servei de recollida a Catalunya, que és a través de Forestal Catalana, i que passa pels centres veterinaris, Camadoca i tots aquests que recollim, i ho porten a Torreferrus. O sigui, te'ls passen a recollir, tu truques, coi, que tinc aquest. Llavors, nosaltres podem fer una primera... Jo l'hidrato, jo sé punxar-lo per hidratar-lo, sé fer-li 4 cosetes, escalfar-lo, perquè la majoria d'animals ferits volen escalfor, que necessiten. I 4 coses, i llavors el centre de recollida ho porta allà. I és Torreferrus, el centre de recuperació. Sí que tinc un veterinari que, evidentment, ens fa el seguiment de tots els recuperables un cop l'any i dels. I hi ha una cosa que no us he dit, que és veritat, que també no he posat cap foto, que som d'un centre de rescat CITES, que és l'altre problema. Nosaltres en les escoles fem molta incidència en que un animal de companyia, si tu no el pots cuidar fins que es mori, que no te'l compris. És la frase, no que el portis a un centre... No, la frase és, no te'l compris, compra-li un peluche, que li donarà la mateixa il·lusió i després no tindràs el problema a casa. Molts animals no haurien d'arribar a les cases, tortuguetes, peixos vermells que se'n van pel vàter, 1000 coses. I nosaltres som un centre que acollim ocells del tràfic il·legal. Llavors, lloros, rapinyaires i tot això, de tràfic il·legal i de coses així, i això és un centre de rescat CITES, que es diu així, dels animals CITES. I llavors és l'altre, que és un problema molt greu. I aquests no són autòctons, però és que hi ha molt pocs centres que puguin acollir. I és un problema molt greu. Llavors, la solució a molts d'aquests problemes és l'educació, que és una feina de formigueta i de voluntariat i totes aquestes coses, perquè costa, però has de ser molt constant. I aquí tots els nens que venen, tots se n'amanen la idea, per molts animals que vegin, que tu no has de tenir cap animal de companyia si no el pots cuidar fins que es mori. I que abans de comprar-te l'has de pensar, a veure, quants anys viu, com es fa de gran, què necessito? I si no tens això a casa, que ja no entri. I si entra, el que no s'ha de fer mai és alliberar l'hàbitat. Perquè, clar, tortugues de Florida, això estan fent un mal, peixos, tot això, les espècies invasores totes venen d'activitat humana. Animals de companyia és una. Llavors hi ha en peixos hi ha la pesca, que és una mala gestió de pesca esportiva, i transport. I llavors el bisó americà, abrics de pell, comerç. I això és important.
És una cosa que s'ha de fer molt èmfasi, que no sé per què t'ho deia, però bueno, per dels veterinaris. Però... Sí, gràcies. Escolta, i ja que aprofito també, i vosaltres veig que també feu tasca a les escoles, venen les escoles allà, però des de l'escola es fa tasca d'això? O sigui, des de l'escola es treballa amb el tema de sensibilitzar amb aquestes coses? Des de l'escola, pròpiament. Des de l'escola nosaltres estem fent molta incidència quan anem a fer activitats, per exemple, que si volen estudiar algun animal o volen estudiar alguna cosa, que se'n vagin a la natura. Que, per exemple, mai ha d'entrar un animal a l'aula. Des d'educació jo crec que s'hauria de fer més incidència. Hi ha totes les escoles verdes que tenen formació, i nosaltres també alguna vegada hem anat a fer alguna xerrada respecte a això, però n'hi fan molt poques els mestres. Els mestres haurien d'estar molt més formats, no? Per estudiar els cargols, no s'agafen uns cargols i tancar-los en un tàper, jo ho sento. I a més sempre ceben amb els més petits, perquè un elefant no el tancaria, no? És el que dèiem, no? Vull dir, sempre van si vols educar un nen, el primer que has de fer és que tot és igual. És que tant és el que us deia, vull dir, és que si no hi ha el petit no hi ha el gran. I això és com una cosa molt classista que tenim amb la conservació també. O sigui, clar, què surt per la tele? L'àliga pescadora. Vale, doncs mira, la puça d'aigua, que és un dels organismes de la dàfnia, el més petit, és la base alimentària dels peixos. I si no hi ha dàfnia, que fa 1 mil·límetre, no hi ha peix. I si no hi ha peix, no hi ha àliga pescadora. I això és una cosa que a les escoles és una cosa important. Nosaltres ho fem, per exemple, el projecte de Tancant el Cercle, quan anem a fer caps d'esniu, a les xerrades, els mestres, els nens, sempre s'escapa la part també pedagògica en quant a conservació d'animals. I aprofitem qualsevol cosa per anar fent treballant, no? D'acord, gràcies, Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta més o alguna consulta. La Constança preguntava, és una cosa que té a veure, que has comentat, de les tortugues de Florida, si encara se'n venen. Clar, ara hi ha la nova llei de protecció que ha de sortir, que és tan criticada. Actualment encara es venen, sí, clar. I nosaltres, per exemple, vam fer algun intent d'intentar presentar al Ministeri de dir prohibiu l'entrada de qualsevol animal exòtic, rèptil, sobretot, i serps, i iguanes, i tot això, és que molts acaben morts. I és que és un lobby molt important. I per exemple, això dels gossos, que amb la nova llei volen que si tu no pots criar gossos i no pots vendre gossos així perquè sí, o que no pots, doncs ja han fet una excepció a la caça, saps? Vull dir, és que hi ha lobbies que són molt importants, lobbies, i un és l'animal de companyia, l'altre són els caçadors, i s'hauria d'intentar que tothom convisqués, però que no fos un lobby més important que un altre. I jo, per exemple, és que si hi hagués educació, perquè és que la prohibició tampoc és la manera, perquè si tu prohibeixes de vendre-ho, s'aixeca el tràfic il·legal segur. Vull dir, clar, aviam, una persona que té una tortuga de Florida que viu 40 anys i que la cuidi 40 anys fins que es mori i li tingui una pressi i la cuidi com s'ha de cuidar i li tingui l'espai com l'ha de tenir, tampoc passa res. O sigui, el problema està en concepció d'animal de companyia com a objecte. I que en el fons no hi ha cap tipus de respecte ni hi ha cap tipus de relació d'igual. Jo t'estimo i tu em dones alguna cosa i jo et dono alguna cosa, com la tindries amb un gat o un gos. Jo una vegada em van venir una parella jove que van venir a visitar Camadoc, els vaig fer la visita i quan estàvem a les tortugues em van dir, ell quan tenia 7 anys i van comprar una tortuga de Florida, amb ella també, ara tenien 20 i escaig anys i se'n van anar a viure junts amb les seves 2 tortugues de Florida. Doncs estupendo, tio.